3, 2, 1... Si els mestres catalans han començat el curs emprenyats i fent vaga, els valencians ho han fet traient fum pels queixals. I és que els errors en el procés d'adjudicació de les places dels docents interins ha generat una crisi sense precedents al territori. Mestres que eren a punt de jubilar-se i s'han quedat sense feina, d'altres que han estat traslladats a l'altra punta del territori en una segona adjudicació i moltes preguntes sense resposta. Avui tenim a Moisès Pérez, periodista de la revista El Temps, i Raquel Tamarit, exconsellera d'Educació, Cultura i Esport, per parlar sobre tota aquesta crisi. Jo sóc la Laura Tapioles i avui, al Temporitzador, parlem del caos a l'escola valenciana. En 7 minuts. El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Moisès, ens fas 5 cèntims de què ha passat aquest inici de curs al País Valencià? Doncs al País Valencià el que ha passat ha estat que el govern del PP ha fet una adjudicació de les places d'interins que l'ha fet tard i que damunt han tingut errada sobre errada en les successives llistes que anaven publicant-se. Per exemple, és a dir, en una llista tenia una plaça adjudicada a Vinaròs, en la següent podia tindre una plaça adjudicada a Llíria, en la següent igual no estava dintre de les places adjudicades i tot s'ha fet un caos educatiu que al final ha emprenyat els mestres i ha complicat d'alguna manera l'inici de curs. Clar, tot aquest embolic deixa molt poc marge als mestres per preparar el curs que tot just comença. Quin impacte tindrà aquesta crisi? Encara no se sap quin impacte tindrà, però sí que és cert que en tindrà d'alguna manera, perquè, clar, si els mestres fins a poques setmanes abans no sabien on tenien les seves destinacions i això comporta, primer, haver de buscar pis, haver d'instal·lar-se a la ciutat o a la població en la qual el toca, doncs aleshores són unes hores que no dediques tampoc a poder preparar-te. També és cert i ha passat que el govern valencià, la Conselleria d'Educació, no havia expedit les credencials fins a pocs dies abans de que els mestres entraren el dia 1 per a començar a preparar les classes. Això també, d'alguna manera, ha dificultat que es puguen enllestir els materials escolars per a tindre un inici de curs correcte. A més, fins i tot, en escoletes de 0 a 3 anys no n'hi havien els professors suficients i aleshores ha sigut tot un caos que encara persisteix i que complica d'alguna manera un inici del curs normal. Només n'hi ha que veure que a totes, a totes les capçaleres o a tots, independentment de la seva mira editorial, s'està parlant d'un caos educatiu. Moltes gràcies, Moisès Pérez, company de la revista El Temps. Gràcies a vosaltres. També tenim amb nosaltres a Raquel Tamarit, que era fins fa poc consellera d'Educació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana. Ara, des de l'entrada del govern de PP i Vox al País Valencià, el seu càrrec l'ostenta José Antonio Rovira. Raquel, per què ha passat tot això? Quines són les causes d'aquesta crisi sense precedents? Doncs les causes, bàsicament, s'ha de tindre en compte que enguany era un any especialment complicat. Heu comentat els interins, però estava també la estabilització, que això afecta també a molts docents del sistema. I un inici de curs mai és fàcil. I qui us diga que sí, mentix. És complicat i és estressant i són dies molt complexes. Què ha passat així? Doncs bàsicament ha passat que no s'han tingut en compte quines eren les qüestions prioritaris de cara a l'inici de curs. Jo entenc que hi ha un canvi de govern i que aquest canvi de govern s'ha de produir, però al igual que s'han mantès altres alts càrrecs, tenint en compte, per exemple, que podia haver incendis i a la gent d'emergència se l'ha mantesa, jo de veritat que esperava que a la directora general de personal docent, en un moment tan concret com és este, jo esperava que l'hagueren mantesa. I no només no fan això, sinó que és del primer lot de gent que destitueixen, ella és una i la persona que la substitueix no apareix.
pràcticament per la conselleria fins el dia 10 d'agost. Passen errors, i els errors passen, però ha d'haver algú que diga, vale, ha passat això, anem a fer allò altre, sobretot tenint en compte el bé superior que és el sistema educatiu. Com bé apuntaves, Raquel, el canvi de govern s'ha produït en un moment molt crític, que és l'estiu, on es decideixen moltes coses del nou curs. L'actual conseller, Rovira, us ha entomat les crítiques dient que havíeu deixat la feina a mig fer. No és així, llavors? Mira, tinc constància que s'ha fet ja la roda de premsa d'inici de curs. Mira si ho hem deixat a mig fer que a utilitzar les meues xifres. En això que et diga jo crec que és més que suficient. Jo crec que s'ha de tindre, així diguem barra, no sé si per allà direu el mateix, però s'ha de tindre molta barra. Vull dir, nosaltres ho deixarem tot iniciat i a més, i vull que quede constància amb una particularitat. Jo quan me'n vaig, deixo un dossier ben extens en un informe de situació d'en quin moment està cada procediment i ofereix la possibilitat que se'n contacte telefònicament en el moment que siga per poder ajudar, perquè sé que és una època, en tots els fronts, no? Però en educació és una època molt complicada. A mi no m'ha cridat ningú, no només això, és que ni tan sols han despenjat el telèfon per parlar en els anteriors directors generals, que és una qüestió més tècnica. Raquel Tamarit. S'ha de tindre molta barra, de veritat. Moltes gràcies pel teu testimoni. Gràcies a tu. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. El produeix Idea Sonora, la direcció d'art és de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.